Bon dia. Avui veurem l'aplicació o el recurs ClassDojo, però abans també parlarem una mica del que és gamificar. Gamificar o introduir la gamificació a les nostres aules o a les nostres classes. Gamificació, aquesta paraula, com podeu imaginar, ve de la paraula game en anglès, que és jugar, val? I consisteix en portar a l'educació uns elements del joc i mecàniques del joc. Sabeu que els nens el joc és una cosa molt pròpia dels nens, llavors introduir el joc a les nostres aules, a les nostres classes, doncs el que fa és que ajuda a motivar els alumnes, siguin uns alumnes motivats, doncs el procés d'ensenyament-aprenentatge fa que sigui òptim, val? Que aprenguin més, que aprenguin millor i que aprenguin d'una manera doncs, més lúdica. A través de la gamificació, els docents poden convertir les tasques i les activitats d'aprenentatge en experiències més atractives, sobretot buscant això, buscant que els alumnes gaudeixin fent, aprenent el mateix que aprendrien d'altres maneres, però d'una manera que per ells sigui més atractiva. D'acord? Fomentem també la participació a l'aula i millorem la retenció de la informació. Alguns dels avantatges de la gamificació a l'educació doncs, inclouen això, sobretot la motivació dels alumnes, millorar la participació, col·laboració i fins i tot un increment de l'aprenentatge autònom. Si ja ens centrem, d'eines de gamificació hi ha molts tipus. Si ens centrem en una molt senzilleta que veurem avui, que és el ClassDojo, veureu que podeu accedir-hi a través de www.classdojo.com, ara veurem com es configura i com ho faríem. Doncs dic que és una plataforma educativa que permet als docents crear doncs, una cultura positiva a l'aula mitjançant gestió de comportament dels alumnes. Bàsicament, gestió de comportament. Veureu a través d'uns punts, a través d'unes sancions, d'un reforç positiu i també té una part de comunicació amb els pares, tot i que jo, per exemple, fa molts anys, més de 10 anys que faig servir aquesta aplicació, bueno, potser no són 10, potser són 8, és igual, i la comunicació dels pares l'he fet servir incontades vegades. Però a mi sí que em funciona molt. Faig servir sempre a primària, des de primer a sisè, i la veritat és que m'és molt còmode. Després veurem algun recurs perquè la pugueu fer servir fins i tot en cursos superiors. Veureu que el tema dels ninotets potser a secundària queda una miqueta lluny, però es veu molt infantil, però us ensenyaré algun recurs per poder-ho modificar. Vale? Això us ho explicaré d'aquí uns minuts. Amb el ClassDojo, els docents poden registrar el comportament dels alumnes en temps real, donar punts positius per conductes, comunicar-se amb els pares, i també una cosa molt interessant, i per la qual també l'utilitzo molt, per registrar l'assistència. A mi em va molt bé per l'hora de registrar l'assistència dels alumnes. A més, ofereix una sèrie d'eines addicionals, com ara la possibilitat de crear activitats, compartir recursos, establir objectius, etc. ClassDojo proporciona una plataforma integrada per a la gestió de l'aula i la comunicació amb les diferents famílies. Fins aquí la teoria. Anem al navegador, val? I anem a veure com funcionaria una aula amb ClassDojo, com l'hauríem de configurar, tot des de zero. Val? Des del nostre navegador, des d'aquí de Google, escriurem ClassDojo i anem a entrar. Fixeu-vos que té una opció de descarregar l'aplicació, això és perquè també tenim una aplicació mòbil. La qual cosa és molt còmoda perquè des del mateix mòbil podem donar punts positius, punts negatius, i si en aquell moment tenim projectat el ClassDojo a la pissarra, s'actualitza automàticament. Francament, és molt còmode. Vale, i accedirem. I el primer que veureu és que ens demana el nostre perfil, val? Si no l'heu fet servir mai. Si l'haguéssiu fet servir mai, doncs aquí podeu iniciar sessió. Si no l'heu fet servir mai, nosaltres som docents. Val? En aquest cas, posarem una direcció de correu. Val? Posaríem una contrasenya. Perdó. Disculpeu-me perquè el que estava fent, a vegades es pot passar, no ho posava aquí, era directament que entréssim com si tinguéssim l'usuari fet. Això també és un error que us pot passar. Fixeu-vos que quan hi he posat això,
he posat usuari, em demana iniciar sessió, però nosaltres el que farem, si vosaltres ja teniu una compte, utilitzeu aquella compte. Si no, doncs anem a fer-ne una, inscribir-nos. Ara fixeu-vos que si ens posa inscrivite, vale? Doncs anem a fer mateix, docent, la mateixa direcció. Val? A veure si em deix, perquè veig que tot el rato em surt com a iniciar, com si aquí fos un error. Anem a veure-ho. Si ens surt això, anem a la part de dalt. Veus que aquí també posa inscrivit, a veure si aquí funciona més bé. Això són coses que ens poden passar, eh? Si torna a sortir la mateixa pantalla. Vale. Estic posant-lo d'inscrivit-te. Tota l'estona em dona error. No sé per què. Vale. Fixeu-vos, ja sé què ha passat. Estava utilitzant un correu electrònic que ja havia utilitzat o que ja tenia per una compte de ClassDojo. Llavors, per això no em deixava seguir. En aquest cas, ara el problema és que si jo faig servir un correu que no existeix, no sé si podria tirar endavant. Però, bueno, anem a provar-ho. Senyor, jo prefereixo... aquí em surt una opció. Professor, otros, don David, doña... de tots els que hi ha, doncs mira, professor David. En aquest cas, vosaltres hauríeu d'omplir el vostre. David, ras, posaré un, contrasenya. Espera't. Si es compleix totes les coses, tirem endavant. S'escriurem. Vale. Ja estaríem. Aquí, ja com que he posat això, m'he inventat això de l'escola Farigola. La nostra... Ara no posaré una escola, perquè si no m'afegiria, em podria afegir un equip d'una escola que jo no soc. Val? Llavors, ara li direm no gràcies. I aquí tindríem ja la nostra primera pantalla. Val? Fixeu-vos que encara no hem verificat el correu electrònic, però ja podem provar alguna cosa. Fixeu-vos que tenim una classe de demostració, val? On tenim uns quants alumnes donats d'alta. Nosaltres el que farem serà fer una classe nova, classe del professor, això ho podeu canviar, primer A, o primer, o cicle inicial, podríem posar cicle inicial, per exemple, primer primària. Aquí podríem, quan veieu això, podríem convidar els nens, o podem convidar altres professors amb el correu, nosaltres en aquest cas, això no cal que ho fem, no ho farem, perquè anem a fer la versió més senzilla de tot, que és afegir els noms. Per tema de protecció de dades, si volguéssim, només caldria afegir el nom, podem afegir després el cognom, però posant el nom és més que suficient. Vaig a posar uns quants alumnes. Joan Prim. Són noms que m'estic inventant ara mateix, no... Roig. Molt bé, podríem afegir aquests alumnes. Si ja ho tinguéssim en una llista, podríem fer cortar i pegar. Doncs ja està. Aquí ja tinc la meva classe. No connectaré a les famílies, tampoc, pel que necessito. Fixeu-vos que sempre quan comencem, això és una novetat de fa relativament poc, que nosaltres quan fem una classe, aquí ens surten els alumnes com si fossin uns ous. Això és per què? Perquè si presentem la classe als alumnes i llavors al cap d'un temps aquests ous eclosionen i ja surten els seus monstruïtors. A mi particularment aquesta funció no m'agrada gaire. Llavors jo el que faig, sempre és que vaig a la classe i ajustes, veureu, que aquí hi ha l'opció activar comentaris, però tenim diverses opcions, d'acord? No sé si des d'aquí es pot veure tot l'espai, perquè a mi em queda molt gran. Professors, alumnes, família...
tot això. Hi ha l'opció, podríem canviar, aquí veurem, després us explico tot això. Tenim l'opció també de canviar la icona. Això ens és útil perquè quan nosaltres mirem totes les classes que tenim, amb el tema de les icones pot ser més còmode. Anem a tornar a entrar a la nostra classe. Volia mirar això del... Segur que hi ha diferents... Podem arxivar classes, si la volem guardar, com a alumnes, editar classes, editar informes... El tema aquest dels ous, quan surten, això és que encara ho veig així, em surt una mica, em costa una miqueta de poder veure millor, però tens la configuració, no sé si ara ho he fet una mica més petit. No surt per aquí, això ho haurem d'anar investigant, no passa res. Investigarem, després buscarem per aquí on surt. En tot cas, aquí tenim uns alumnes. Quina gràcia té això? Això té gràcia que, per exemple, el que us deia de passar llista. Jo sempre faig l'assistència, i puc marcar si l'Antoni ha vingut, si no ha vingut. Si no ha vingut i la guardo, es queda en negreta. Vol dir que avui ja no participa a la classe. També puc posar que ha marxat a mitja classe o altres opcions. Això per gustos. Imagineu-vos que avui en Joan no ha vingut, la Laia no ha vingut. Hi ha una passa. Aquests ja en surten en negret. Aquests ja no jugaran amb nosaltres. Quan nosaltres fem seleccionar l'alumne a l'atzar, ells ja no sortiran. Eines. Utilitat de tot això. Després veiem el kit d'herramientes. Però, per exemple, a l'atzar, agafem el Jorge i li fem alguna pregunta. Al Jorge li podem donar un punt positiu, si ha ajudat, ha ajudat als altres. Perdoneu. Està amb el Jorge. O si ha fet una tasca ben feta, i es tracta d'anar guanyant punts. És una manera molt visual que ells poden veure com estan respecte als altres nens, si ho han fet més bé, si ho han fet més malament. Aquests punts que donem aquí, que els podem donar tant de forma individual com els podríem donar de forma col·lectiva, si un dia hem treballat bé de forma col·lectiva, també poden ser negatius. Per defecte, no funcionen, no surten com a punts negatius, però, per exemple, si ho trobéssim una necessitat, doncs editem la classe, les habilidades, veieu aquestes habilitades? Aquestes són les positives. A les negatives anem a afegir una. Per exemple, xerra massa. Clar, la idea és fer un reforç positiu, però xerra massa, valor del punto, menos uno. Ja està. Què passarà amb això? Passarà que jo ara al Jorge, si aquest dia ha estat molt pesadet, doncs li podria restar un punt. Fixeu-vos que en tenia 3. Si aquest dia segueix estant pesat, podria restar-li 2. Però jo us aconsello sempre que treballeu amb punts positius. És preferible no donar punts positius que no pas restar-ne. Però que sapigueu que hi ha aquesta opció. Si tenim un nen nouvingut, podem afegir-lo per aquí. Afegim un altre noi. Imagina't que a mitja classe, a mig curs, ens ha arribat l'Albert. Doncs també el podríem afegir. Veieu? Tenim aquí ja a l'Albert. Més cosetes que us vull ensenyar. A part de fer l'atzar, per exemple, per l'hora de llegir, tenim també un comptador, un compte enrere. No són les eines tan completes com el Classroom Screen, però es funciona d'una manera diferent. El portafoli de la classe, també és una cosa que, sobretot de cara a connectar amb les famílies, cosa que jo, en principi, si és la primera vegada que ho feu servir, no us ho recomano. Penseu que estem fent una introducció, bàsicament, al Class Dojo. Per tant, amb aquesta introducció tampoc podem aprofundir en tots els aspectes del programa. Però, per exemple, aquí podríem crear una activitat que la podríem fer, feina pels alumnes. Després, a la història de la classe, també podríem penjar fotos, per exemple, o activitats que anem fent amb els nens, amb el dia a dia, perquè després, quan estan connectats els pares, quan estan connectats les famílies, que ara ja ens posa aquí que no n'hi ha, poguessin fer el seguiment de la classe. Per tant, és una eina que és molt bàsica al principi, perquè és bàsicament posar punts, tenir aquest control de la classe, però que després podem anar ampliant amb altres coses. Mireu, interessant també el kit d'herramientes, que me l'havia deixat pel final, que són unes quantes coses que també ens poden ajudar. I té un cert paral·lelisme amb les eines aquelles que vèiem un altre dia del Classroom Screen. Tenim un temporitzador de X minuts.
En aquest cas ocupa tota la pantalla, és molt còmode d'utilitzar. Sense moure'ns d'aquí, tenim escollir un alumne a l'atzar. Recordeu que fins que no hagin sortit tots, no tornarà a sortir el mateix alumne, la qual cosa està bé doncs, per passar qualsevol tipus de tasca. També té un creador de grups. Dos alumnes per grup. I em fa això. Vale? Què més té? Mesurador de soroll, també, si li permetem. Ell també mesura el soroll de la classe. Tot això destinat a què? A que hi hagi un clima de treball, un clima de tranquil·litat a la classe. Vale? Instruccions que li hem de donar, feines. No m'entretindré, perquè no vull fer que surti un vídeo molt extens. Vale? Altres tipus de preguntes que podeu anar investigant. I una cosa que m'agrada bastant a mi a l'hora de treballar, perquè a vegades si fem una activitat de pintar, de retallar, alguna cosa més de manualitat, els alumnes sempre em demanen a mi, i suposo que a vosaltres, profe, podem posar música? Llavors aquí, fixeu-vos que hi ha un apartat de música i té només dos tipus de música, molt senzilla. Una que afavoreix la concentració, per tant relaxa, no sé si es pot sentir. Però és música creada per ells, ja? Vale. No sé si es sentia. En tot cas, ja ho provareu. És una música creada per ells que amb la funció de relaxar-se. I després hi ha una altra, que és la d'activar-se, perquè que és més moguda. La icona és el mateix, però la música és diferent. Això ho haureu d'anar a provar. Vale? Llavors, quan agafem un nen, vale? A part del que teníem aquí, podem entrar, podem modificar el seu personatge. Val? El que passa és que ara, com que estem amb el tema de l'incubar el huevo, no es veu molt bé, però aquí tenim una sèrie de personatges. Això és el que us deia, que potser li dona un toc una mica més infantil i que ara us proporcionaré una altra manera de poder-ho solucionar. Vale? Llavors, en aquest cas, ja havia sortit aquí, val? Ja havia sortit el tema del personatge. El tema que us comentava abans, és que ara ho estava comprovant perquè no sabia per què no em sortia això d'eliminar la incubació dels ous, val? Perquè a mi sí que no m'agrada que surtin aquests ouets en lloc dels personatges. Val? Això és perquè, clar, a mi em sortia quan entro a la meva compte perquè els meus alumnes tenen configurat els correus electrònics. En aquest cas, com que no estaven configurats, aquí, quan ho estava buscant l'opció, no surt. Llavors, el que podem fer manualment és anar editant els alumnes. Que això és un moment. Fins i tot ells els fa gràcia escollir el seu monstruito, vale? I veureu que vaig escollint, en aquest cas, listo. Aquí, no sé si li puc posar aquí, o directament li donem a incubar, val? I van sortint. El que us deia abans, que potser aquesta interfície sembla, per primària pot anar molt bé, infantil i primària, però a vegades els cursos superiors ens queden una miqueta coixos. Hi ha una opció una mica més amagada, però que ens funciona molt bé, que és el de crear avatars diferents. ¿Vale? Podem personalitzar els nostres avatars. Jo us deixaré a la pàgina del curs, us deixaré un recull amb unes imatges que vaig agafar de l'editorial... Sembla que era editorial EDB. Sí que eren unes imatges bíbliques i veureu que això potser ja pot ser més atractiu pels alumnes més grans o alumnes de secundària. Jo també el que he fet a vegades és tenir un recull d'imatges tipus Funkos o altres imatges que els puguin agradar amb ells per canviar-se i sentir-se més identificat amb el seu avatar. En tot cas, mireu, jo editaria la classe, vale? Vaig editar un alumne. Però aquí ens posa diferents opcions. Hi ha una opció que posa crear nuevo conjunto. Vaig una mica ràpid perquè, com que això és, després podeu tirar el vídeo endavant i endarrere, doncs no hi ha problemes. Mira. He creat un que sigui personatge bíblic. Vaig a subir monstruos i aquí els deixaria. I ara, no ho esteu veient, però estic obrint una altra pàgina on poder deixar els personatges i els arrastraria aquí damunt. Em diu que només em puc fer 10 cada vegada. Vale, vaig a fer-ne 10. I fixeu-vos, potser alguns coneixeu aquestes icones o les heu vist alguna vegada.
Fixeu-vos que jo ja tinc els personatges, per exemple, podria fer, vale, guardo el conjunto, i potser aquest noi que li agradaria més tenir el de la Ruth. Vale, fixeu-vos que ara ja no es veu l'Albert, que això més gran, puc apartar-ho. L'Albert ja té una icona que potser serà més atractiva, que no pas en segons quins cursos, que no pas els ninotets. Val? El mateix podria fer amb l'Antònia. Això ho faig, per fer-ho gran, ho vaig fent amb el control i amb el ratolí. Eh? Per si ho necessiteu. Val, jo vaig el mateix, vaig a l'Antònia, vaig editar-li, com que ja tinc això personatges bíblics, imagina't que jo li vull posar Ruth, doncs, per exemple, Sara. Vale? Això perquè ens aniria molt bé? Doncs ens aniria molt bé també per treballar els personatges. Són un munt de personatges que podem treballar, ells ja poden sentir identificats en algun d'ells i es posen aquí. Si volguéssiu crear altres avatars, doncs, sense problemes, doncs, altres avatars podríem crear. Vale? Intentar que siguin monos, que siguin atractius pels alumnes. I, en principi, això és tot. Per un vídeo introductori d'uns 20 minuts. Coses que es poden fer, se'n poden fer moltes més? Evidentment, se'n poden fer moltes més. Vale? Missatges, eventos, tot això, classes de joies, lans... Però ja seria per una mica, per una segona part, o un aprofundiment més en aquesta eina, que ara no, com a introducció en aquest curset de 15 hores, seria suficient. Per tant, el que podrem fer és, si canviem una mica de pantalla... Val, doncs en resum, què podríem dir del Class Dojo? Doncs és una plataforma que ofereix una àmplia gamma de funcionalitats, val, de gestió d'aula, d'aquesta motivació dels alumnes, una creació d'un ambient positiu, també aquestes parts de la música ens pot fer servei, assistència, vale? Característiques, sistema de recompenses i punts, sobretot sempre que siguin positius, penso que és important això, comunicació amb els pares, però ja seria un estadi superior, i tingueu en compte que l'escola a vegades té altres canals de comunicació amb els pares i depèn de com no els hi pot fer molta gràcia que facin servir aquests canals alternatius, per tant, i això ho posaria en stand-by. Gestió de l'aula, superbé. Portafoli digital, també, seria en una segona fase. I seguiment de comportament, assistència, etc etc. Això és tot. Espero que aquesta eina us sigui útil, que la proveu i que amb els vostres alumnes descobriu les potencialitats que pugui tenir. Gràcies.